I avui la nedadora Marga Crespí ha fet un parèntesi en la seva recuperació, ha visitat el Col·legi Sant Josep Obrer de Palma, on va estudiar fins als 16 anys. Els aldots s'ho han passat molt bé. El somriure perenne de la sincro balear torna avui profeta a l'escola on varen néixer els somnis de triomf. La crossa denota la recent operació, però Marga Crespí ja s'atreveix fins i tot amb les escales. Vaig evolucionar molt bé, ja m'han tret els punts, ja només duc una crossa i bueno, la setmana que ve ja estaré per Barcelona, pues, ja també donant canya i millorant a poc a poc. Marga visita Sant Josep Obrer, un centre que pot presumir de plantar inesgotable d'estrelles com Rudi Fernández. Avui seran els alumnes els que facin les preguntes. Ja me les sé totes, no? però és veritat que és molt entretingut i crec que és una experiència que a més estant a l'escola on vaig estudiar, pues, encara m'agrada més poder estar aquí. Els aplaudiments són la melodia que aspira la sirena mallorquina, que també té temps per reviure una de les danses que li van donar l'èxit a Barcelona. Volia demanar també si has fet de guanyar una medalla te permet menjar i viure cada dia més bé de la d'antes, que havia guanyada. Guanyar una medalla sí que t'aporta una beca que durant aquell any pues, t'ajuda, però tampoc després te pots construir una casa per viure perquè no arriba, no? Els alumnes de Sant Josep també es preocupen pel peatge que suposa l'elit. A quines coses ha de renunciar per poder practicar un esport d'alt rendiment? Vaig haver d'anar a Barcelona i, bueno, vaig renunciar sobretot a sa família, no? Partir fora, com va fer Marga en acabar quart d'ESO, per lluitar pel seu somni, té recompensa. Quin és el secret dels excel·lents resultats en l'esport que, per altra banda, és minoritari a l'estat espanyol? Sa constància, sa feina del dia a dia i superar-se un mateix. Uns consells que avui molts de segur que guardaran per al futur, mentre Marga Crespí ha viscut un emotiu retorn al passat.